Després de 40 anys d'excavacions, al jaciment de l'abric romaní de Capellades s'hi han trobat per primer cop unes restes humanes. Són uns ossos d'un crani de fa 60.000 anys, una gran troballa que revaloritza tota la feina feta en aquestes excavacions. Mira't això, i va dir, no sembla que això sigui un resta cèrvol, sembla que sigui una resta humana. De totes formes, ho hem de comprovar. Es va netejar i allà, just allà, que es veu una taca negra al cantó, just allà va sortir les restes craneals del Neandertal. Els 40 anys d'excavacions a l'abric romaní de Capellades han donat els fruits més desitjats. Són fragments de la part esquerra del crani d'un neandertal jove de fa 60.000 anys. Molt petits, però posats en context, molt importants per la gran quantitat d'informació que poden aportar al coneixement de l'espècie i els seus comportaments grupals. Suposa que posarem l'abric romaní en el mapa de la presència biològica dels neandertals, perquè l'abric romaní probablement és les més importants excavacions de neandertals que hi ha en el món, però no havíem trobat mai una resta biològica. Havíem trobat els fogars, havíem trobat les eines, havíem trobat les eines de fusta. Encara queden uns 40 metres per excavar que poden contenir més restes de neandertals. Eudald Carbonell està convençut que el descobriment marca un abans i un després en l'excavació de l'abric romaní, just quan està a punt de tancar la seva etapa professional. Estic emocionat. Quan es produeixen aquestes coses, i es produeixen sobretot abans de retirar-me, tens la impressió de que tot ha valgut la pena. Per ell, la signatura pendent del jaciment és un museu per exposar les troballes.